vull dir, tripulació. Per aquest dia tan assenyalat, l'aniversari del Jaume, el meu regal és que he decidit manar menys, ser més condescendent. I a més he decidit deixar una banda el meu meravellós ego. També faré cas a les vostres tonteries i opinions absurdes. Anda ya, ha debido ser una decisión dura. Menys sarcasme, amic meu. Faig pel bé de tots i és per això que m'autoimposo la medalla del mèrit civil. Gràcies, senyor. És un regal meravellós. Pues aquí tienes, Jaume, este es mi regalo. Però que guapo, nene! Collons, això ho resol jo amb la punta del capollo! Estoy deseando probar el pastel que yo solito he cocinado. Joder, que complicat! Això és el puto infern! Maleït company! Déu meu, però què és això? Alarma. Què està passant? Error del sistema. Senyors, hem menjat carlons farcits de bicarbonat o és que hem canviat de camarote? Respongui primer la primera pregunta. Para mí todo esto tiene solución. Hasta un niño de 5 años podría hacerlo. Busca un niño de 5 años. Revisem la caixa tonta, amic, abans de posar-nos a cantar. Maleït company! Déu meu! Segons aquest manual de supervivència, estem viatjant a dimensions paral·leles. Sí, cada vez que le doy al play saltamos a una nueva. És una paradoxa quàntica molecular subatòmica. Estem en una cinta doble de Moebius. Atrapats en una successió infinita de projeccions alternatives del nostre univers. És un multivers. Mai més no tornarem al contínuum del nostre espai-temps. Però què et passa a la boca? T'has menjat un llibre de física o què? Recuerda que es su cumpleaños. ¡Buen rollo! Bon rotllo? A tu què coll et passa? Et partiré la cara! ¡Que te jodas! Parece un cuarto oscuro. Estem morts. Qui m'ha tocat el cul? No, senyor. Yo nunca tocaría un culo de color rosa. No, señor. No lo haría. Jamás. Bueno, a la pantera rosa sí se lo tocará. Marrano! Ja n'hi ha prou! Deixa'm estar degenerat! Dóna-li el play! Dóna-li el play! Collons, quin avorriment! Sembla que hem tornat a la normalitat. Efectivament, Jaume, jo també tornaré a ser el de sempre. Si no hagués volgut ser bondadós, tot això no hauria passat. No has fet altra cosa que donar-nos problemes. ¡Eso es absurdo! Ah, sí? Doncs heu de saber que em teniu fart de les vostres teories del puto espai-temps. Què passa? No em sento els braços. No, deixeu-me! Maledicció! Dóna-li el play! Jordi, yo te salvaré. Si has prometido que serás más considerado con nosotros, debes cumplirlo. Si no, serás castigado. Alá es grande y Mahoma su profeta. Me cago en Déu! ¿Lo ves? Yahvé no es misericordioso. Menos mal que estoy aquí para resolverlo todo. Fuck, James. The Quantic Paradox. George has been deleted from the continuous space-time for Jabé, Judy's god. What we have to do now is go back to the past, put away a candle from the cake, so it will be as if you never had celebrated your 31st birthday and the quantum jump will never exist. Trust me, mate. You will disappear, but I will bring you back, okay? Però què dius, Fermín? Jo t'entenc, jo no sé d'anglès. Take it easy, trust me. Fermín, no!
Bueno. Ya estoy en casa. Hola, carinyo, com ha anat la feina? Com? Te'n rius de mi? Ni tan sols m'has portat el que t'he demanat. Em tractes com una esclava. Hauria d'haver fet cas als teus pares i utilitzar la goma. Ets un porc! Hola, manada. ¿Estudias o I trabajas? aquella meu que qui és? Ho sabia. Me l'estàs fotent Lo amb una siento, altra. nenas. Me lo haría con las dos. Pero volvemos a nuestra querida dimensión. Què ha Es passat? largo de explicar. Rehòstia, sóc incorpori! Hem fracassat! Redeu, El meu Cristo! pastís! S'ha menjat el meu pastís! Fermín, ràpid! Mira què és el que s'ha gravat! Ja sabia que no podia confiar en tu! Ens has intoxicat! Quedo del pastís! Oh! Estem morts! Estem morts! Correu! Veniu! ¡Hemos muerto de diarrea! Per la teva culpa! Vaig prometre que avui seria una bona persona i mira el que ha passat! Quin càstig tan cruel! Quina contradicció! No ho hauria d'haver fet! I no he deixat ni un epitafi digne! Que petjada en aquesta vall de llàgrimes! Alguna cosa que digués! Jordi Pi som el rena de Cobra Grau! Va viure, estimar i morir aquí! Sí, de cagalera. Fermín, per l'amor de Déu, és que no te n'adones? El capità està disposat a sacrificar els seus ideals i el seu temperament per fer-nos feliços. I ara estem morts! ¡Ey! Esperad, ya lo tengo. Hay una sola cosa que no ha mutado en todo este lío cuántico. ¡El cubo de Rubik! Nois, deixeu-me-la a mi! Això és una cosa personal entre el cub i jo! Surt d'aquí! ¡Wow! I així és com jo, tot sol, vaig rescatar la tripulació sencera de les urpes de la mort i els vaig portar de nou a la vida. Tu també estàs computant gràcies a mi, Ojal. Ho sabies? No tens res a dir al respecte? Toscane to mani, Chino, mandarín!